Club 21, a Ràdio 4. Ens hem de cuidar i ens hem de cuidar. Aquest seria el leitmotiv, i cuidar-nos vol dir essencialment, en últim terme vol dir menjar bé, vol dir cuidar allò que ingerim, tenir consciència alimentària. I parlar de consciència alimentària, parlar d'alimentació fresca, parlar de qualitat saludable, vol dir parlar de Casa Ametller. Sabeu que són més de 80 botigues. Sempre dic aquest mes perquè de tant en tant n'hi ha una més, és un creixement constant. Casa Ametller, tota la informació la teniu a casametller.net i parlem de forma pedagògica, de forma entenedora, amb el seu director de màrqueting, amb el Xavier Parra. Xavier, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta, hi ha una filosofia que és una filosofia molt pràctica a Casa Ametller, que és la immediatesa amb el producte fresc. Immediatesa sona gairebé a impaciència, però en definitiva parlem de què vol dir aquest concepte tan clar de la immediatesa amb els vostres productes frescos. Bueno, jo penso que és un dels elements realment diferenciadors del que pot oferir, doncs, en aquest cas, Casa Nostra, Casa Ametller, amb els clients, sobretot amb el producte fresc, no? Moltes vegades estem acostumats a anar a comprar a la fruita i agafar-la, per exemple, doncs un exemple, amb un punt d'aquells que està una miqueta verda, no? I trobem que la portem a casa, la fiquem a la nevera i la traiem de la nevera i en qüestió d'hores s'ha començat a posar massa madura o la mengem directament verda. Llavors, el tema de la immediatesa, per nosaltres, el que ens proporciona és de ser productors, de ser comerciants, agafar el producte amb el seu punt òptim de maduració, no tenir la necessitat perquè hagi de viatjar molts quilòmetres, molt espai, tenir-lo amb càmeres, etc., i poder-lo portar del camp a casa nostra amb un temps rècord. I justament amb el punt òptim de maduració, perquè no tenim la necessitat d'agafar-ho verd. Clar, per tant, és un dels elements bàsics. Per tant, el client de Casa Ametller té molt clar això, és a dir, que quan entres allà agafes un producte i està perfecte ja per consumir. És el moment per fer-ho. Amb la gran majoria d'ocasions, això és molt evident, per exemple, amb la fruita dolça. La fruita dolça, els préssecs, nectarines, etc. Això és una cosa que penso que és molt valorada a casa nostra i això és molt evident. Però després hi ha altres elements, com per exemple la verdura de fulla. Clar. La verdura de fulla que trobareu a Casa Ametller, la gran majoria d'ella prové de la zona del Maresme, on tenim hectàrees i plantacions de molta varietat. Els tomàquets que tenim a la zona del Maresme. Tot això penseu que amb un temps rècord arriba a la botiga. Fins i tot, a mi m'agrada dir que moltes de les amanides que trobeu preparades per consumir a Casa Ametller, ja preparades per la quarta i cinquena gamma, les trobareu i en menys de 48 hores han sigut conreades, processades, preparades i portades a botiga. I en el cas del producte sense elaborar, d'un enciam, per exemple, doncs, en 24 hores estava plantat i l'has tingut a la botiga amb aquests ruixadors que tenim que permeten tenir una conservació en frescor brutal. Per tant, l'element immediatès amb aquestes varietats, amb aquestes gammes de productes, penso que pocs retailers, pocs comerços la poden oferir amb la contundència que es pot trobar en un Casa Ametller. És un temps rècord, realment. Jo crec que esteu a punt, si no ja ho heu aconseguit, de fer un rècord Guinness, no? Bueno, això són en varietats molt concretes amb les quals és molt sensible a l'element de maduració o l'element de frescor. Amb un enciam penso que això és molt evident, el tema, i amb la fruita és molt evident també. Després està el concepte de poder ampliar els mesos de consum d'un producte i de trobar fórmules perquè aquesta immediatesa, encara que viatgis més quilòmetres, puguis ampliar aquesta qualitat en el producte. I en aquest cas, si de cas ja parlarem un altre dia, però l'exemple de les maduixes és brutal. L'exemple de les maduixes, nosaltres també conreem al Maresme, però quan ja perdem la temperatura per latitud de poder-les conrear allà, doncs marxem a altres latituds, altres alçades, sobretot al Montseny, on podem tenir també un producte de proximitat amb una altra alçada i una maduració òptima perquè arribi a Casa Ametller amb les millors condicions. Escolta, molt breu. Què és Residu Zero, Xavier? Residu Zero. El projecte Residu Zero, amb una paraula, és el projecte que està treballant Casa Ametller per fer arribar als seus clients un producte amb el qual li garanteixi que els elements, els residus possibles que pugui tenir una fruita o una verdura són zero. És un protocol propi que estem elaborant, que portem un any i mig treballant i que esperem que al llarg del proper any i mig puguin arribar a casa nostra els primers productes amb certificat de residu zero, que serà un segell propi de Casa Ametller.
Magnífic, claríssim. Gràcies, Xavier Parra, director de màrqueting de Casa Ametller. Tota la informació la trobareu a casametller.net. Fins la setmana que ve, un plaer. Un plaer, adéu-siau.